l'escola fa tan salt, no hi ha bullying ni mal, diguem molt a l'assetjament, perquè tenim talent. Jo veig, jo sento, no callo, aquest és el projecte que treballo. Els nens de sisè són tan intel·ligents que evitem els dolents. Si ets l'assetjador, ets un perdedor. Si vols triomfar has de respectar. Jo veig, jo sento, no callo, aquest és el projecte que treballo. Els nens de sisè són tan intel·ligents que evitem els dolents. Si ets l'assetjador, ets un perdedor. Si vols triomfar has de respectar. Jo veig, jo sento, no callo, aquest és el projecte que treballo. Si et fan assetjament no quedis callat, busca ajuda i digues-ho aviat. Tranquil, company, no és massa tard, encara no ha acabat. Jo veig, jo sento, no callo, aquest és el projecte que treballo. Jo veig, jo sento, no callo, aquest és el projecte que treballo.